Avui, en Barcelona Secreta, hem vingut al nou Parc de les Glòries. Per arribar al parc hi ha diferents formes d'arribar. Una d'elles és el metro, que han fet aquesta nova sortida que et deixa literalment just a la sortida del parc. I també pots arribar amb el nostre estimat tram, que ja fa el trajecte fins a Verdaguer. Ara entrarem dins d'aquesta àrea infantil al Forat de les Glòries, en anglès Glory Hole. Ha! Perfecte. Per quin tobogan creieu que sortiré? Joder! Ja que també hem vingut a passar-nos-ho bé, farem una competició. Aviam, qui fa bàsquet primer? Si jo? O jo. Amb el micro, Todo por la profesión. Jo no domino gaire aquest tipus de pilotes. Farem el primer intent. No hem tingut suficient de pilotes, així que canviarem de zona del parc. I després d'haver suat i fer esport, quin millor pla que plantar-se aquí a la Clariana, no? I prendre algo, descansar, llegir, fer yoga, hacerse un matecito. Pues mira, venimos aquí todas las mañanas y se está estupendamente. Yeah, I love this park. I can come here, hang out. També tenim aquesta zona que li diuen mirall d'aigua, on pots refrescar-te, inclús fer un videoclip. També pot ser zona ASMR. A l'altra banda del parc trobem un altre espai lúdic i tenim realment el tobogan d'Estepona. Necessito algú que m'agafi per darrere en plan romàntic. Visca el Parc de les Glòries. Fins la propera. Adéu.